Dèiem en començar el programa que avui s'acaba la temporada dels grups municipals opinen, aquest espai que des del setembre hem cedit als partits polítics que tenen representació a l'Ajuntament de Rubí perquè expliquin les tasques que fan. Avui és el darrer grups, com dèiem, just abans de la Festa Major de Rubí, perquè han passat des del setembre el PSC, Esquerra, Vox, el Partit Popular, Veïns per Rubí, l'Alternativa d'Unitat Popular i també En Comú Podem Rubí, que són els convidats i el partit de la coalició que tanca aquest espai. Per tant, saludem els seus regidors, el portaveu Andrés Medrano. Molt bon dia, Andrés. Molt bon dia. I el regidor Jordi Arnaiz. Molt bon dia, Jordi. Bon dia. Comencem precisament parlant d'habitatge. Tenim moltes qüestions a parlar sobre habitatge. Sempre diem que és una, per dir d'alguna manera, és una de les assignatures pendents i una de les grans preocupacions que hi ha ara mateix a Rubí, però també a la nostra societat. Hi ha molt debat aquests dies en relació al que és l'habitatge protegit. Per exemple, presentàveu una moció al ple del mes de maig en aquest sentit, no? En el sentit que no s'acabi o que es prorrogui la qualificació dels pisos de protecció oficial, perquè és una manera que la gent accedeixi a l'habitatge, no? Al nostre pla local d'habitatge sempre en parlem, que són dos dels col·lectius, els joves i la gent gran amb més necessitats d'habitatge, i per tant d'aquí que presentéssiu aquesta moció que es va aprovar. Evidentment, el problema de l'habitatge és un problema avui, però també és un problema que nosaltres ja sabíem que estava sobre la taula. Precisament nosaltres, el compromís per entrar al govern, una de les coses que van demanar sobre la taula al PSC és que volien portar la llei d'habitatge, precisament per continuar la feina que ja s'estava fent, que és molt important i que a més és un repte per la ciutat i per la gent, i és una de les coses que nosaltres sempre posem com primera qüestió, perquè la gent ha de tindre un lloc on poder dormir cada nit i la tranquil·litat de tenir un contracte en base a lo que regula la llei, i per tant és una de les coses que estem treballant i que estem impulsant molt des de la regidoria d'habitatge i del nostre espai polític. I clar, què passa? Que durant la bombolla immobiliària, quan governava el PP, el govern aquell d'Aznar, on es van posar milers de solars municipals a disposició dels privats perquè fessin habitatge. En aquest sentit, era habitatge protegit, que tenia unes característiques, que té un termini i una carència, i es van posar molts diners públics per protegir aquests habitatges i que la gent tingués la facilitat d'accedir a un habitatge. Però es van trobar que els bancs, quan va esclatar la bombolla, la crisi, la gent no podia pagar les seves hipoteques, la gent es feia fora del seu habitatge, es donaven milers i milers de famílies, i aquestes propietats quedaven en mans dels bancs, aquests bancs que hem de recordar que encara es deuen més de 60.000 milions d'euros a la ciutadania, que va fer un rescat, que el govern del PP de Mariano Rajoy va dir que tornarien tots els diners, no s'han tornat, es deuen, i van deixar moltes famílies al carrer per especular amb aquests habitatges. Per això la moció que van presentar anava en aquest sentit, que aquests habitatges no poden passar, no haurien de passar mai a un mercat privat i a un mercat d'especulació. De fet, aquí a Rubí, si no m'equivoco, hi haurien uns 582 pisos que perdrien, si no es fa alguna cosa, que perdrien aquesta qualificació de protecció oficial. Són una mica menys els que perdrien d'aquí al 2040, però és veritat que s'hi anem construint. És com si és una pescadia que se mueve la cola, no? Però, o sigui, anem construint, anem fent habitatge protegit, posant condicions econòmiques també de diners públics, i van sortint d'altres al mercat. I per això la moció era de protegir, evidentment, el parc públic que tenim, aquest ja està protegit sí o sí, perquè mai especularem sempre, però bueno, mentre estiguem nosaltres al govern mai especularem amb habitatge públic, però hem de protegir també la resta de parc públic que tenim a la ciutat, i a més el que construirem en el futur, perquè hem de recordar que el POM planteja molts habitatges de protecció oficial, anar a un llindar al topall màxim que permeti el planejament, perquè hem d'arribar al 15% d'habitatge públic a la ciutat d'aquí al 2035. I això necessitem construir gairebé 4.700 habitatges de protecció oficial a la ciutat els propers 10 anys. És un repte importantíssim i hem de forçar els privats a que ho facin, perquè si no els privats no ho faran. Hem de fixar perquè la gent prefereix, o sigui, els privats prefereixen especular i sortir a un mercat lliure, i per això estem treballant també des del POM en que sigui un topall d'habitatge mínim protecció, i a més que sigui amb diferents col·lectius, o sigui, gent jove, com a mínim per gent jove, per gent gran, o sigui, que tingui característiques
particulars cada promoció que es faci a la ciutat. Parlant de construir, abans parlaves de solars cedits, de solars municipals cedits. Precisament l'Ajuntament de Rubí doncs cedirà aquests 8 solars en aquesta primera convocatòria que ha fet el govern català, doncs perquè els ajuntaments cediu solars i es pugui construir habitatge protegit. Ja ho hem dit en més d'una ocasió, que l'Ajuntament cedirà aquests 8 solars municipals, on està previst que s'hi construeixin també al voltant d'uns 200 pisos, no? En principi? Hem inscrit, perquè la paraula no és cedit, hem inscrit al registre de solar, 8 solar, dels que hem pogut treballar, i aquí també posar en valor la feina que s'ha fet d'intentar trobar tot el patrimoni de solars que tenim, treballar-lo conjuntament per veure quins solars eren efectivament susceptibles de poder-se posar a disposició per fer promocions. I el que hem fet d'aquests 8 solars, dos eren propietat de Prousa, per tant aquests ja són propietat nostra i tenen una possibilitat de fer habitatges o algun model d'habitatge diferent, segurament el que tenim a dia d'avui. Volem explorar noves fórmules de fer habitatge. De l'altre 6 que s'han quedat, 3 ens han cedit a la Generalitat de Catalunya perquè són solars petits i les promocions segurament no sortirien rentables de fer-les. Per tant, la Generalitat sí que té la possibilitat de fer com paquet de solar i oferir-los a promotors, i la resta seran promocions que impulsarem des de l'Ajuntament. I al voltant s'ha d'acabar de veure quin és el planejament final que permet, que intentarem també anar a màxims, però al voltant de 180-200 habitatges és el que es permet fer. I aquí hem de dir que jo crec que és la mobilització de sol més important que es fa en els últims 20 anys o segurament a la nostra ciutat. Per tant, també aquest compromís, com deia abans, d'impulsar promoció pública i habitatge públic a la ciutat. De fet, és una de les qüestions que vau tractar a la taula d'habitatge, que es va reunir fa poquets dies, la setmana passada. Veu estar parlant de la situació, evidentment, de l'habitatge aquí a la ciutat, del pla local d'habitatge que jo mencionava abans, que entre d'altres coses, per exemple, parlant de previsions, no? Preveu que l'Ajuntament ampliï un 26% del parc públic d'habitatge en els pròxims 2 anys, parlant de tot el que s'ha de fer pròximament en el terreny d'habitatge, vaja. Efectivament, parlem d'acabar en 237 habitatges, el que diu el Pla Local de l'Habitatge. A dia d'avui ja hem avançat, perquè les xifres que feien era 2024, ja estem, a dia d'avui tenim 166 habitatges ja, o sigui que tenim una mica més, o sigui diguéssim que el gap que hem de reduir és més petit. Hem de tenir en compte que tenim la promoció de 19 habitatges a Avinguda Castellbisbal que estem pendent de que surtin les licitacions perquè puguem començar a construir aviat, i explorar també la resta de fórmules que puguin, com hem fet amb l'Incasòl o la Generalitat de Catalunya, perquè també ells posin recursos econòmics a ampliar el nostre parc públic a la ciutat. Anem a parlar de la sessió plenària de la pròxima setmana. Falta just una setmana. Dèiem en començar el programa que s'avança una miqueta aquest mes de juny per Sant Joan, Festa Major, etc, per fiestes i festejos. Anem a parlar de la sessió plenària, i una de les qüestions importants que es presenta, de fet el regidor Andrés Medrano ja ho va mencionar al ple de l'Estat de la Ciutat, és el pla de renovables, que juntament amb el pla d'extractives, que també mencionaves en el ple de fa un parell de setmanes, són 2 dels plans importants, m'atreviria a dir del mandat fins i tot, no d'aquest any. Correcte, perquè el que volem, tant amb el que ja es va aprovar d'extractives com el de renovables, és protegir el territori. Hi ha moltes propostes d'instal·lació de fotovoltaica, però especialment de camps de bateries. És un al·luvió de propostes que estan arribant als municipis, i per tant ens hem de dotar d'alguna eina urbanística que ens permeti aplicar un criteri de protecció del territori i que pugui definir on és adient que vagin aquestes instal·lacions, perquè no estem dient que siguin instal·lacions negatives ni que estiguem en contra per principi, sinó que el que volem és preservar el territori i el medi natural de manera que s'instal·lin allà on toca. I on és on toca? Doncs on toca és on no s'acaba de deteriorar el sòl no urbanitzable, és a dir, a llocs que ja estan degradats. Antigues extractives, antics abocadors, on es poden fer aquesta mena d'instal·lacions sense malmetre el medi natural. El que proposa l'eina urbanística és potenciar la instal·lació en aquests llocs i limitar al màxim la possible instal·lació en d'altres que tinguin un valor natural de corredor. Per exemple, tota la nostra part oest del municipi és un conegut corredor biològic entre Collserola i Sant Llorenç del Munt la Mola, que hem de preservar.
i per preservar-ho el que fem és aplicar aquests criteris dins d'aquesta eina urbanística. De fet, som un municipi pioner en aquest sentit. Molts municipis del Vallès i de la resta de Catalunya s'estan fixant en el que estem fent nosaltres i espero que serveixi d'exemple, perquè ho fem en un context complicat. En un context complicat on les administracions supramunicipals estan empenyent amb molta força perquè aquestes instal·lacions puguin establir-se en el territori i sobretot els propis operadors tenen un interès claríssim en que així sigui. Per tant, per una banda volem protegir el medi natural i per altra també amb aquesta eina urbanística el que pretenem és que no es faci un ús intensiu del sòl industrial perquè les plantes de bateries poden ser molt interessants, poden ser molt necessàries, això ningú ho discuteix, però si estem consumint sòl industrial per aquesta mena d'activitats no podem dedicar-ho a altres activitats que sí que creen feina. Les plantes de bateries són instal·lacions que no requereixen de treballadors in situ. Un cop instal·lada, entre cometes, va sola. I què interessa a la ciutat? Doncs preferentment que pugui haver-hi una activitat industrial que generi ocupació, que generi feina per la gent de Rubí. Això és una qüestió. L'altra també, torno a citar el ple de l'Estat perquè també en vas parlar en el teu discurs sobre el verd urbà. De fet, vas parlar dels itineraris, dels diferents torrents que ja s'han arreglat i els que s'han de millorar encara, i vas fer una miqueta de repàs per les actuacions que s'han fet i les que s'han de fer, lògicament. Hi ha força coses en marxa. En relació a Parcs i Jardins hi ha una qüestió molt important que és el contracte de Parcs i Jardins. Ja fa massa temps que la ciutat no té un contracte com a tal amb un operador que s'encarregui de fer aquesta tasca a la ciutat i ja és hora. Ja és hora. Llavors, si tot va bé, en el ple d'aquest mes portarem a aprovació el nou contracte de Parcs i Jardins pels propers anys a la ciutat. Tot i així, evidentment, continuem treballant de tal manera que ahir, per exemple, vam inaugurar un parc infantil, el Ferroparc. Per què Ferroparc? Doncs perquè està a la Rambla de Ferrocarril i perquè el Consell d'Infants i Adolescents van decidir que s'anomenés d'aquesta manera. És una actuació que ha generat un espai absolutament renovat, un espai que millorarem també les properes setmanes amb una instal·lació d'un tendal que donarà ombra perquè, evidentment, tothom és conscient de que cada cop és més necessari generar un aspecte de refugi climàtic en els parcs infantils. També s'ha renovat completament el parc de Sant Roc, dels blocs de Sant Roc, els darrers dies, i en aquest sentit també hem de complementar-ho amb el que és pròpiament verd urbà, arbrat i enjardinament. El que estem fent ara és, un cop superada la sequera, però amb la consciència clara de que l'aigua no sobra i que ningú pot dir que d'aquí un temps no pugui haver un altre, probablement tornarà a haver un altre, malauradament, doncs la política de reg estem maximitzant el gota a gota, estem reprenent aquests gota a gotes i sent molt restrictius a l'hora de reemprendre el que són nous regs. Es reemprendran a les properes setmanes, allà on sigui necessari, i es limitarà la freqüència i l'ús allà on sigui convenient. Això ve de la mà de renovació de l'arbrat urbà. Malgrat sempre són pocs, a les campanyes d'aquest any ja hem plantat més de 250 arbres i la resta de l'any la voluntat és plantar-ne un equivalent, apropar-nos als 500 arbres plantats a la ciutat, ja sigui en projectes concrets com el del Torrent de les Abelles, la zona de Can Oriol, però també, òbviament, arbrat viari que estem renovant. D'aquests dies fins i tot s'ha allargat la campanya més de l'habitual per aprofitar al màxim aquesta possibilitat i ho complementarem a la tardor i hivern amb noves plantacions. Parlaves, ara m'ha vingut al cap que has dit refugi climàtic i he pensat amb la calor que estava fent ja aquests dies, tots els refugis climàtics que puguem tenir, perquè arriba la festa major i sempre fa molta calor i ja està fent molta calor aquests dies. Abans d'acabar, sí que també m'agradaria parlar sobre el monument d'aquí al costat, al carrer Cadmo, Jordi, amb la teva regidoria de Memòria Democràtica, que l'última vegada que veu venir ja vas mencionar alguna cosa, però sí que m'agradaria que ens posés al dia una miqueta de com està aquest monument, perquè s'hi han de fer restauracions. És un tema que es toca a tots dos, no? Perquè l'Andrés té unes obres també parades al carrer Cadmo parades per aquesta situació. Nos queda només que es passin la memòria a l'empresa que ha de fer. Al final hem trobat una empresa, gràcies a la Generalitat de Catalunya, que farà el desmuntatge del monument. El monument aquest té diferents materials, des de llautó, fibra de vidre, formigó, o sigui, és una cosa complexa
de reparar, i llavors la idea és que s'ha de baixar aviat. La idea és que ho puguem fer abans de l'agost, que es pugui desmuntar perquè es pugui treballar i poder-lo com reinaugurar malauradament quan haurem de l'aniversari del 25 de setembre, no? Però, clar, succeeix això, que l'empresa va molt saturada, és una empresa molt específica, o sigui, no pots anar a qualsevol empresa, però, bueno, és una cosa que estem treballant. I m'agradaria també comentar que tenim una sèrie d'activitats també que fem al Museu Municipal de Rubí durant la Festa Major. Aquest dia 19 diguéssim, inaugurarem una exposició que és Menús de Guerra, que és molt interessant i que farem la inauguració aquest mateix 19 i que estarà oberta. Tenim 4 activitats concretes a la Festa Major que compaginem també amb l'amfiteatre, tot el que fa l'amfiteatre, però bueno, convidar que el museu continua obert en Festa Major és un punt que és un punt que també pot ser un refugi climàtic perquè també tenim condicions a dia d'avui perquè sigui així i bueno, convidar a la ciutadania que aprofiti aquests dies de festa també per descobrir el nostre museu, que jo m'ho estic trobant amb molta gent que quan parlo amb ell no saben que tenim un museu, que tenim un castell, un museu Castell de Rubí, i que també és un moment d'aprofitar per fer també cultura, no?, dintre de la Festa Major. Doncs si voleu assistir a alguna d'aquestes activitats que deia el regidor o a les de la Festa Major, només cal entrar a la pàgina web de l'Ajuntament, a rubí.cat, i allà podeu consultar totes les activitats. Andrés, Jordi, com sempre, moltíssimes gràcies, no només per avui, sinó per tota la temporada. Que vagi molt bé, gràcies. A tu, salut. I bona Festa Major. Igualment.